Avui canvio de registre i us vinc a parlar d'un llibre d'intriga que és Les orquídies del mal, de la Núria Bacardit, una novetat d'aquest 2025 en la que trobarem suspens perquè apareix un mort i ja veurem com en aquesta història en la que voldrem reconstruir què ha passat en realitat, ens trobarem amb una sèrie de personatges que viuen al poble de l'Albada i que descobrirem que tots tenen algun secret o alguna coseta que amagar. I crec que això és una cosa fonamental perquè a mi m'ha fet l'efecte com que sí que és veritat que apareix aquest mort a l'inici, però és com que t'enganxa a poc, fins que arriba un punt que ja dius, no puc parar de llegir ja cap a mitjans de la novel·la perquè cada capítolet, que són superbreus, et dona algun element que dius, ostres, un altre, i així fins a un final que per mi ha sigut inesperat i que m'ha agradat molt. La veritat és un llibre que m'ha impressionat, que me'l va recomanar la Mireia Lite i que ha sigut un encert un cop més. Què dir? Que crec que és carn de pel·lícula. Jo m'he imaginat a les 4 de la tarda mirant aquesta pel·lícula de suspens, que a més se situa en la Catalunya rural, en un poblet que estaria per la part interior i que per tant crec que hi ha un munt de referències que culturalment podem agafar molt millor i això m'agrada quan llegeixo un llibre. Aquí trobem un llibre que és, com dir-ho, per mi és una història de venjança i de la mort en totes les seves formes, no? La mort volguda, la mort per malaltia, per assassinat, apareixen un munt de coses. Ja veureu que hi ha un moment que dius, mare meva, quanta mort ha d'aparèixer en menys de 50 pàgines. I què més dir? A veure, que ho tinc aquí apuntat. Ah, sí, la portada, que volia comentar. Crec que és una portada preciosa, però em sembla molt enganyosa, perquè realment tu veus això a una llibreria i no penses que és un llibre d'intriga i que hi ha una mort, no? Però sí que és veritat que em sembla supermaca i que crec que reflecteix. Aquesta seria la Martina, que és la protagonista, amb el seu gos al xampinyó, i l'únic detall, perquè jo sempre em fixo, és que l'orquídia que veiem aquí és de color rosa i les de l'obra són grogues. Però, vamos, que m'encanta la portada. Mireu, és que sempre són tan maques, quina qualitat de dibuix. I què més dir? Doncs que a mi és un llibre que m'ha sorprès, que m'ha impressionat, que no sé si us l'heu llegit, però us el recomano realment i sobretot si ets algú que potser portes un temps amb un bloqueig lector, això t'ha de treure, perquè capítols curts i ràpid, vols saber què passa, està molt bé. I ja està, només em queda donar les gràcies a Penguin per enviar-me aquest exemplar i per permetre'm descobrir aquesta història que m'ha agradat.